Enguany, l'Església de la Santíssima Trinitat i Sant Josep va ser l'encarregada d'acollir la missa coral en honor a Santa Cecília, patrona dels músics. Els membres de la coral preparats per a interpretar el seu repertori en el seu gran dia. Hem preparat un cant d'entrada que és estreno vi i després tenim en el silenci una peça que la gent ens l'ha recomanat molt, que els agrada molt, i després al final el coro d'esclavos de Verdi, del Nabucco, per anar-nos tots en llibertat i fin, en llibertat i motivats que és la nostra patrona i és la reina de la música, per a nosaltres i per a mi especialment. Una eucaristia que oficiava el rector Javier. A l'església, molts fidels que s'acostaren a sentir missa, acompanyar els músics i fer un homenatge a la santa. En els primers bancs, l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, acompanyada pel president de la corporació, Javier González. A l'altar, la imatge de la patrona, Santa Cecília, que presidia esta missa coral, una eucaristia que el cor de la Pobla s'encarrega de preparar cada any amb una actuació que fan amb molt de sentiment.